El ple de l'Ajuntament de Tortosa ha aprovat una modificació del POUM per incorporar la cartografia del Sistema Nacional de Zones Inundables. Amb aquesta modificació, el consistori dona resposta a la petició de la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre, que va demanar fer este tràmit perquè la ciutat pogués entrar al règim especial del municipi en matèria d'inundabilitat. Se tracta d'un nou pas per poder construir el nou hospital de les Terres de l'Ebre, però que també permetrà la construcció d'edificacions en altres punts de la ciutat que fins ara no estaven permeses. Una vegada se mos va facilitar aquesta informació, Tortosa, juntament amb un altre municipi del territori, vam ser els primers que vam presentar aquesta reclamació de ser règim especial en matèria d'inundabilitat i, per tant, tots hem arribat, en aquest cas, no, a la mateixa direcció. Amb l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme, reconeix, per tant, el règim especial del municipi de Tortosa en matèria d'inundabilitat, tal com havíem dit al nostre govern al passat mandat, tenim present, tal com diu el mateix informe de la comissió, que si mirem els sòls que són considerats útils a dia d'avui a Tortosa per tal de poder ubicar equipaments i preveure el desenvolupament del municipi, el 99% d'aquests sòls útils estan afectats per flux preferent. Tot i això, caldrà un segon informe perquè se permet construir l'hospital als terrenys adquirits al Pla Parcial Camí de Roquetes. Insistixo que la resolució no diu que aquests terrenys de per si, si entrem al règim especial, seran acceptats per a poder ubicar un hospital. Veurem exactament què passa i a partir d'aquí això també el temps ho dirà. D'altra banda, l'Ajuntament ja està preparant la modificació puntual del POUM per requalificar els terrenys.